especial por la situación de la crisis que tenemos. Es un motivo especial el salir a reivindicar los derechos de los trabajadores y las trabajadoras este 1 de mayo. Somos de comisiones obreras, de Citeca. Parece que los de arriba no son los que la pagan, ¿no? Los bancos y... No, nunca, jamás. Siempre lo pagamos los mismos, los trabajadores y las trabajadoras. Por eso estamos aquí, como todos los años y este año un poco más. Pero la gente está calentita, ¿no? La gente está preocupada, está muy preocupada por su puesto de trabajo, como es normal y lógico. Y quiere soluciones rápidas. ¿Algo más? Gracias. De nada. Este año, desde luego, es el principio de ella. Luego después tenemos que en el año 10 eso irá a un declive, peor todavía, y las secuelas de esta crisis serán peores que la misma crisis. Pero yo creo que nosotros, los republicanos, que creemos en la república y en un estado social de más derechos para todos y la justicia social que se haga eco en toda Europa y en España. Que vaya bien. Bueno, lo que tenim que comentar és que la crisi la té que pagar qui l'ha creat, que són els poderosos, els grans capitalistes. I pareix ser que l'està pagant la gent que no l'ha creat i que són els treballadors, les xicotetes empreses, els professionals. I per tant nosaltres estem així per a que l'Estat, primer, té que estar al costat dels més desafavorits, que cap família, cap persona se quede sense prestació i sense protecció pública i, a més, per a exigir que els que han creat la crisi posen les bases per a eixir d'ella i els que han guanyat tants diners i han especulat posen els diners damunt de la taula per a eixir d'esta crisi. Sí que pareix que si no reaccionen els de dalt o els polítics en general, la gent està molt calenta i pot petar la cosa, no? O sigui, el neoliberalisme està jugant amb foc, vamos. Pues el neoliberalisme està jugant a lo que juga sempre, i és que els beneficis són per mi i les pèrdues les repartim entre tots. I nosaltres el que estem plantejant és que des del poder polític s'ha de recuperar el control sobre l'economia de manera que aquells que més tenen i més guanyen han de redistribuir quan guanyen i quan perden han d'assumir les pèrdues, perquè aquestes són les regles de joc que han marcat els propis capitalistes i per tant, per a nosaltres, ara mateix, l'Estat el primer que té que fer és protegir a la part més dèbil en aquesta història que són els treballadors i treballadores. La crisi també és una excusa per a ara acomiadar a gent moltes vegades sin precedentment, però en qualsevol cas el que és un contrasentit és que hi ha gent, injeccions públiques, de diners públics, que tots els valencians i valencianes paguem amb els nostres impostos en la banca i que la banca seguisca tenint beneficis com si així no passarà res. No és possible que en un moment de crisi la banca seguisca tenint beneficis. Si volen diners públics el que han de fer és moure l'economia i evidentment renunciar als beneficis perquè és un moment en què tots ens hem d'apretar el cinturó, també la banca. Problemas de pobreza, de miseria y de desesperación. Por estas circunstancias, si es posible, si hubo dinero, 9.000 millones de euros para entregar a los banqueros corruptos, 9.000 millones de euros a los banqueros corruptos se les entregó a un puñado, a 4 ladrones que se han enriquecido de la pobreza que estamos sometidos. Si se puede, y el gobierno tiene que legislar en beneficio de los 45 millones de habitantes de este país. Es posible, fundamentalmente, si conseguimos esa unidad indefinible, esa unidad entre trabajadores, que así podemos hacerlo, porque sentimos de carne propia la desesperación, el desarraigo, el hambre y la miseria. Este 16 de junio partimos de esta plaza del ayuntamiento a las 5 de la mañana. El 16 de junio partimos de la plaza del ayuntamiento hacia Madrid. 30 personas y la gran movilización va a ser en Madrid el día 25 para entregar ese proyecto de ley en el Congreso de los Diputados. Unidos somos fuertes, unidos somos invencibles. La clase obrera fundamentalmente es unitaria y hay que trabajar en ese camino. ¡Viva el 1 de mayo! ¡Viva la clase obrera! Aquí estamos, unidos y unidos venceremos.